Bueno, la primera que us llegiré és una poesia de Josep Maria de Segarra que es diu Terra serena. Pobre captant que se'n va solitari, dolça fadrina que ve de ballar, velles petites tornant de rosari, lluna tranquil·la damunt l'alzinar, ocells que enyoren la pau de l'albreda, llum estantissa que fuig del pujol, hora escampat per damunt la pageda, tardes de festa, campanes al vol. Què és aquest goig que ens fa clara la vida com si al puny hi portessin un ram per dur a l'amiga més vella i garrida? Per què és tan dolça la vella del camp? Tot altre bé, tot desols se m'allunya. Jo ja endivino aquests arbres quins són. Prou que t'estimo, oh lleial Catalunya, damunt de totes les terres del món.